Hola, amb aquest començo una sèrie llarga de tutorials dedicats a la fonètica de la llengua catalana. Aquesta disciplina té un espai als exàmens de selectivitat i penso que aquests tutorials, que com sempre defugen els elements més complexos si no són necessaris, us poden servir d'ajuda. En aquest primer tutorial definiré els conceptes genèrics de fonètica i fonologia i els conceptes més concrets de fonema i al·lòfon. En tots aquests tutorials de fonètica farem servir els símbols de l'alfabet fonètic internacional, AFI. Som-hi, doncs. Quan vull definir conceptes, sempre vaig al que és més còmode i fiable, és a dir, al Diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans. La definició de fonètica és part de la lingüística que estudia el so articulat. I la definició de fonologia és branca de la lingüística que estudia el valor funcional dels sons en les llengües i llurs alteracions sistemàtiques. Per entendre'ns i no allargar-me massa en dos conceptes que m'interessen menys que els de fonema i al·lòfon, la fonètica és la part de la llengua més relacionada amb la física. Estudia els sons articulats, és a dir, els sons agrupats. Evidentment, ens referim als sons significatius per a la llengua. Un ronc, per exemple, és un so que pot ser feridorament articulat, però no té cap interès per a la fonètica. La fonologia, en canvi, estudia els sons i les funcions gramaticals que tenen i les alteracions regulars que pateixen i que són significatives per a la llengua. Per exemple, la fonètica ens dirà que el so P és bilabial oclusiu sord i el so T dental oclusiu sord, és a dir, en farà una pura descripció física. La fonologia, en canvi, ens explicarà que es tracta de sons significatius, fonemes, la commutació dels quals provoca canvis lingüístics. Un exemple: si commutem el so bilabial oclusiu sord de la paraula poc pel so dental oclusiu sord, el resultat és toc. Es tracta d'una commutació significativa, perquè el resultat és una paraula diferent amb un significat diferent. Aquest, precisament, és l'àmbit de la fonologia. Vull deixar clar que el títol genèric d'aquests tutorials és Fonètica de la llengua catalana, però en realitat tractaran tant de fonètica com de fonologia. Faig servir el concepte fonètica perquè està més estès i perquè, fora dels cercles professionals universitaris, és pràcticament l'únic que es fa servir per referir-se a les dues disciplines. Passem ara a definir els conceptes de fonema i al·lòfon. El diccionari defineix fonema com la unitat mínima de l'estructura sonora d'una llengua que, sense estar dotada de sentit, produeix per commutació un canvi de significat en un mot. És a dir, un fonema és un so simple que no té significat per ell mateix, però que serveix per diferenciar els significats dels mots si el commutem per un altre. La commutació del so bilabial oclusiu sord de la paraula poc pel so dental oclusiu sord fa que en resulti toc, una paraula diferent amb un significat diferent, com ja hem dit abans. La commutació d'aquests dos sons és significativa. Es tracta, doncs, de fonemes. Els fonemes es representen simbòlicament entre barres. El diccionari defineix al·lòfon com la variant fonètica regular en què es manifesta un fonema en funció del context en què apareix. En altres paraules, són al·lòfons d'un fonema totes les variants fonètiques que té. La commutació d'al·lòfons no és significativa, és a dir, no serveix per diferenciar paraules pel significat. Ho veurem més clar amb un exemple. Dues possibles variants fonètiques, no les úniques del fonema D, són el so dental oclusiu sonor i el so dental aproximant sonor. La diferència fonètica entre ambdós és el grau d'obstaculització que posem a la sortida de l'aire en articular-los.
En el cas del so oclusiu, es produeix una breu obstrucció absoluta de la sortida de l'aire seguida d'una sortida explosiva. De fet, n'hi ha qui anomena aquests sons explosius. En canvi, en el cas del so aproximant, no s'arriba a produir ni l'obstrucció ni l'explosió posterior. Com a conseqüència, el so aproximant és bastant més suau que l'oclusiu. Vegem-ne exemples. Si ens hi fixem, perquè quan parlem no ens n'adonem, veurem que la pronúncia de la D de dent és diferent de la D de cada. La primera D és oclusiva, mentre que la segona D és aproximant. A vegades, fins i tot fixant-nos-hi, no som capaços de captar-ne la diferència perquè tenim molt assumida l'ortografia i una D és una D. Recordo com em va costar convèncer un alumne que no diem setmana amb un so dental oclusiu sord, ni tan sols setmana amb un so dental oclusiu sonor, sinó més aviat setmana amb la geminació del so bilabial nasal sonor. Doncs bé, és evident que no diem cada, sinó cada. Es tracta de sons diferents. Ara bé, aquests sons, el so oclusiu i el so aproximant, són significatius i per tant fonemes? És a dir, la seva commutació serveix per distingir paraules pel seu significat? O no són significatius? És a dir, la seva commutació no serveix per distingir paraules pel seu significat i per tant només són al·lòfons del fonema que anomenarem D? Doncs resulta que no són significatius. Mai no trobarem un context en què canviar la versió oclusiva per la versió aproximant faci que canviem de paraula. La commutació que hem exemplificat amb cada i cada no crea paraules diferents. Per tant, els sons dental oclusiu sonor i dental aproximant sonor són al·lòfons i no els únics del fonema D. I això és tot el que hem de dir dels conceptes fonètica, fonologia, fonema i al·lòfon. Fins a una altra!